Hola, sí? Sí, se'm sent? Hola, bona tarda. Sí? D'acord. Bona tarda i benvinguts a la seu de Cristianisme i Justícia, que ens estan fent d'anfitrions, amb un acte presentat per l'Institut Català Internacional per la Pau, l'ICIP, on tenim la seva directora aquí, la Tica Font. Gràcies. Bona tarda. I la direcció de General d'Afers Religiosos de la Generalitat, tenim aquí el seu director, el senyor Enric Vendrell. Bona tarda. Bona tarda a tots i benvinguts. El 12 d'abril, aquest passat, el Parlament de Catalunya va lliurar el Premi ICIP de l'Institut Català Internacional de la Pau 2015, Constructors de Pau, al pare Joan Botam. Aquest guardó reconeix la trajectòria del pare Botam com un dels principals introductors del pacifisme a Catalunya i clar defensor de la religió com a font de pau. El reconeixement coincideix amb el 50è aniversari de la Caputxinada, la tancada d'estudiants, intel·lectuals i artistes al Convent dels Caputxins l'any 1966, en què el pare Botam va tenir un paper clau en impedir la detenció dels manifestants. Aquest premi el reconeix com una de les persones més importants en introduir el primer en introduir el pacifisme al nostre país, per tant, un gran pacifista. Jo, que sóc periodista, sóc reportera dels serveis informatius de TV3 i treballo a l'InfoCA, a l'InfoCA hem de definir les coses amb paraules molt, molt sintètiques i molt claus perquè els nens ens entenguin. Jo el definiria com un bon home i un home bo. Càter. Un càter. Joan Botam és doctor en teologia i fundador de l'Institut Víctor Seix de Polemologia i del Centre Ecumènic de Catalunya, del qual n'és president. La seva trajectòria vinculada al pacifisme es va iniciar l'any 55, com dèiem, introduint el moviment pacifista a Catalunya, quan va assumir també el càrrec de conciliari religiós del moviment confessional Pax Christi. I a través d'aquest moviment era amb el que es feien les marxes pacifistes aquí a Catalunya. L'any 63 va ser elegit provincial dels Caputxins de Sarrià i des d'aquella posició va jugar un paper clau en els fets de la Caputxinada, com hem dit. Més recentment, Joan Botam ha estat guardonat amb la Creu de Sant Jordi l'any 2010, ara fa 6 anys, per la seva contribució al diàleg interreligiós, la promoció de la pau, la convivència i l'entesa entre cultures. Benvingut, pare Joan. Moltes gràcies. El David Fernández, tothom també el coneix, és exdiputat de la CUP al Parlament de Catalunya. Benvingut, David. És periodista i activista social, treballa com a periodista a La Directa i també està a la cooperativa Punt 57, està en el món de l'activisme i el cooperativisme. Ha publicat llibres de denúncia i de pensament crític i participa en diverses entitats i col·lectius, com també la Coordinadora Catalana per la Prevenció i la Denúncia de la Tortura. Benvingut. Al final de l'acte, aquest acte és un diàleg entre ells dos. Jo intentaré moderar, però espero que no gaire. Entre vosaltres també parleu i us feu extensos en certa mesura, també, però. Ha de durar una hora, fins a 8, un quart de 9, però us aniran repartint uns papers, que són així, uns paperets, per si darrere algú de vostès vol posar alguna pregunta per a ells dos, els passaran i al final de l'acte se'ls podrà fer aquestes preguntes. És un acte que està retransmès en directe a través d'internet, a través de streaming, i pels moderns que tingueu Twitter i aquestes coses, hi ha un hashtag que es diu Pau Religió. D'acord? Si voleu tuitejar, doncs així també la gent que no ha pogut venir des de fora ens podrà seguir una miqueta. Molt bé. M'agradaria començar amb el primer punt per veure si podem parlar, per començar, del compromís de creients i no creients sobre la construcció de la pau.
Bé, per mi creients és una manera, diria que no total, de definir algú. Jo diria més aviat per buscar punts de retrobament receptius i no receptius. Davant per davant de l'univers no som espectadors, som part integrant. I per tant s'estableix entre aquest univers del qual formem part, s'estableix una tensió, diríem, que necessàriament és activa, però alhora receptiva. I és en aquest sentit doncs, que hi ha un compromís, però no és un compromís naturalment opcional que un pot fer o no fer, sinó que és una conseqüència lògica d'aquest sentir-se integrat en l'univers, en el medi, diríem, en l'ecosistema, un més, diríem, a la colla. Evidentment amb una consciència lúcida, una intel·ligència emocional, si tu vols, però amb aquesta derivació d'alguna manera com natural de prestar servei, de fer un servei, diríem, un compromís. Que hi ha creença, evidentment, però no solament creença, sinó a la real mateixa d'aquesta creença, el fet de ser part integrant de l'univers. Creieu que s'ha de ser creient en alguna fe, en alguna religió, per ser un home de pau, per construir la pau? Ara, David? Home, sí. En alguna cosa has de creure. Jo crec que en la condició humana, que tal com estan les coses, ja és molt. Aleshores, i tal com està el món i el planeta, doncs és... Però sí, tots tenim... Fins i tot l'esquerra té els seus mites i les seves veritats sacríleges, no? També. No, les seves veritats absolutes que després no ho són. Però jo crec que sí, que has de creure en moltes coses. I has de creure en la condició humana, també. I has de creure en la justícia i en l'absència de violència. I, per tant, el que no és possible, segurament, és constructors de paus en contextos nihilistes, no? O en contextos on no hi ha creença, on no hi ha pensament, on no hi ha reflexió. I ho dic parlant també de la societat de consum, no? De vegades genera això, espectadors, consumidors o electors. Això passa sempre, no us preocupeu que no és... Bueno, passa sempre quan estic jo, no és exclusiva responsabilitat meva. Però ara faig més breu, eh? Vaig, així? Vale. No hi podrem fer res, sí. Per tant, jo crec que sí, que hi ha valors compartits, no? que és aquesta necessitat de canviar les coses. A vegades també el que ens interpel·la és la realitat, no? Per tant, que creus en les persones, pensin el que pensin. En realitat, tant amb ell com a mi, creients o suposadament no creients, diguem, la utopia d'anar a més ens interpel·la. I això, evidentment, no tens un sistema científic, unes raons de pes definitiu que t'ho justifiquin. Però hi ha un impuls interior, una visió lúcida, diríem, que et fa entendre, comprendre, et posa en tensió en funció d'un futur millor. I en funció d'aquest futur millor, evidentment, emergeixen doncs, aquests recursos. Per exemple, per cas, la suposada desobediència civil, la suposada resistència pacífica, la no violència activa. Aquestes coses no te les inventes. Venen sobre la marxa en la mesura que tu veus, sents, et saps compromès a un futur de món i de societat millors. I això, evidentment, no em pots dir un sistema científic. Has de dir alguna altra cosa, no sé quina. La fe, no, és una fe o més laica o més creient, però això també és fins i tot per canviar les preguntes, ja que som desobedients o una mica desobedients. Fins i tot Freud s'ho preguntava això. I la pregunta no és perquè la gent es rebel·la contra l'opressió, és perquè no ho fa. D'on neixen les lògiques d'obediència i de submissió. A mi m'interessa més saber això que no saber per què la gent es compromet. Al llarg de la història, milers d'homes i dones s'han compromès, però no, però per millorar la realitat. L'altra pregunta és, o al revés, jo tampoc em pregunto si un altre món és possible. Ja fa molts anys que, gràcies a una persona que està a la sala, que es diu Arcadi Oliveres, i que era el meu professor d'economia fa 20 anys, perquè la pau s'aprèn també, i la vaig aprendre a l'Arcadi. La pregunta no és si un altre món és possible, és com és possible aquest? Com és possible una Mediterrània amb 30.000 cadàvers i que no fem res?
Aquesta és la pregunta fonamental. O sigui, és preguntar-se més per què la gent és passiva, és acrítica, no? I no tant per què es mobilitza per un instint de justícia profundament humà. És que a partir de la base, i la base acostuma a ser caòtica, evidentment, si un està amb actitud d'escolta, doncs s'adona doncs, que hi ha sensibilitats, hi ha desig, hi ha voluntats d'anar més. Per exemple, en aquesta cosa tan concreta de la desobediència. Jo pertanyo a un ordre religiós i l'obediència és un bon. Però fixa't que les constitucions de l'ordre, això ho recordava jo quan era, estava al servei de l'autoritat, et diuen que en disposar-te a entrar en contacte a germà per germà, tu et disposes a obeir, no el superior, no el súbdit al superior, sinó el superior al súbdit. És a dir, a obeir la realitat fraterna, democràtica, i posar-te a l'escolta d'una espècie de mandat fratern que t'obliga doncs, a una altra orientació en el teu sentit de l'obediència. No és una obediència de dalt a baix, sinó una obediència que va de la realitat doncs, per ajudar-la a créixer i per créixer amb ella, doncs, que se'n diu en termes negatius desobediència. I la realitat no és desobediència, és obediència, aquesta és la bona. Això seria aplicable avui dia en política, per exemple? A les assemblees de la CUP, per exemple. Ho estava pensant, és una obediència fraterna i horitzontal i és una forma de fer l'assemblea de la CUP, la del barri, la de la cooperativa, la d'aquells espais de democràcia on entre tots ho fem tot, per tant hi ha una comunió, no? Per tant, sí, moltes vegades. També us podríem dir ara que sou com un ordre religiós, eh? Bueno, el senyor Toni Puigbert ens va batejar com els platitxells i en el fons ja que el motiu del debat també és aquest, i és veritat, hi ha molts valors que s'entrecreuen, sent nosaltres una altra generació, no? I des de, ho vaig a dir perquè si no ho entro més, des del reconeixement i l'agraïment al Salvador de les Borges del Camp Ampli de Llibres, és veritat que és una altra generació, però que compartim uns valors, i una és la solució de la pau, que és absència no? d'injustícia i absència de violència. Quins valors, quins fonaments humanistes ha de tenir una persona més enllà de les creences, no? Però per construir pau i per ser una persona de diàleg. Al meu entendre, primer de tot, no buscar els estímuls o els enemics fora d'un mateix, sinó que tota la dinàmica o diguem, la llei de creixença en funció d'un equilibri emocional o d'una actitud constructora de pau, de convivència, comença des de dintre, des d'un mateix. Perquè és molt fàcil de dir la culpa la tenen els altres, la culpa la té doncs, aquesta determinada facció política o cultural o econòmica. És molt fàcil. Però la realitat és que a vegades aquests dimonis externs els tens a dintre i, per tant, és amb ells que has de lluitar. Jo crec que és aquesta la primera, diríem, observació a fer. I l'altra seria, doncs, un cert esforç d'autodomini, per exemple. Un dels temes que se situen aquí és l'austeritat. L'austeritat sona a negatiu. I, del punt de vista religiós, diríem, doncs, per cas de la nostra tradició cultural cristiana, l'austeritat comporta la quaresma, el dejuni, l'abstinència, la penitència. Totes aquestes coses sonen a negatiu i en realitat no són negatives. Són, diríem, l'esforç, l'ascesi que un ha de fer d'autocontrol. És a dir, no pots viure per menjar, no pots viure per vestir-te, no pots viure per anar tot sol, sinó que has de tenir en compte que aquestes coses doncs entren en l'entremat d'una relació social en el benentès que allò que és bé pels altres és bé per tu i allò que és bé per tu ho és també pels altres. I si no és amb aquesta lògica, doncs no funciona. Aquesta és, al meu entendre, una de les primeríssimes actituds que un ha de prendre per, diríem, fer-se
amb els valors constructius de pau. N'hi ha d'altres, eh? Absolutament, absolutament d'acord. No sé si afegiria gaire més al respecte, també, al respecte als altres, a la mirada dels altres, a la veu dels altres, al saber escoltar. I jo crec que, com deia en Joan, també la mirada autocrítica sempre, és a dir, no tant aquesta mania enquistada de la culpa sempre és dels altres, sinó que ja porto jo, no? el meu granet de sorra, i això també lliga amb la desobediència civil. És a dir, la desobediència civil té una virtut humanista que és que autoresponsabilitza. Tu t'impliques en la resolució o en la transformació d'un conflicte i lliga amb la reflexió fonamental del moviment afroamericà pels drets civils, que és que el problema no és el que fa una minoria particularment cruel o particularment poderosa o brutalment racista, sinó és que fem o deixem de fer la majoria per consentir-la i per permetre que reprodueixi cada dia. Cal saber escoltar i el respecte és fonamental. Tots dos teniu experiència en mediar, potser una mediació a través de l'àmbit religiós i de diàleg, l'altra mediació a través de l'activisme social i en els anys de diputat com a polític vas haver de fer molts pactes i també mediar entre grups. Què és el més difícil? Aquí sí que m'agradaria que poséssiu exemples personals del que heu viscut, què és el que us ha semblat més complicat. La primera, no fer trampa. És a dir, això d'anar amb el cor a la mà, anar sincerament, d'una manera coherent, sabent que te la jugues perquè et poses, que sé jo, al límit del risc personal. Quan jo vaig estar davant del governador civil, doncs no sé si conscientment o inconscientment, però jo sabia que me la jugava. No era tan estúpid com en dir-li que tenia en compte les seves observacions i que em semblaven lògiques en el seu comportament del funcionari de l'Estat destinat a obeir. Jo li vaig dir, jo no soc funcionari de ningú. Només dir-li això, l'home es va irritar i em va mirar amb molta ràbia. Bé, no saps que te la jugues, però sents fort. Et sents fort perquè estàs, diríem, com identificat, com seduït per la veritat o per la justícia d'aquella acció. I això realment ho saben les persones que en fan l'experiència. I quan aquesta experiència és compartida per un col·lectiu, un poble, això té una força il·limitada. Ara estàvem fent record de l'ansa del basto que vam tenir a Barcelona i a Catalunya durant els anys 55-60. Aquest home era un autèntic profeta, diríem, de la no violència, de la resistència, de la desobediència. I en alguns actes, jo el recordo a la casa de Jordi Maragall, al carrer Alfons 12, tota l'escala de dalt a baix plena de gent, però fins i tot en un acte al Col·legi d'Advocats. Diríem, ell estava a l'escenari, i al darrere tenia el bus del general Franco, com corresponia a l'època, això era a finals dels 50. I aquell home anava explicant l'eficàcia, diríem, que tenia la desobediència, quan aquesta desobediència era compartida, diríem, com una gran força moral, diríem, que venia de baix a dalt. I ho capgirava tot i anava dient d'una manera molt gràfica i anava dient una mica, diríem, retòrica, si aneu per aquest camí, el dictador cau. Si aneu per aquest camí, el dèspota desapareix. Si aneu per aquest camí, vosaltres guanyeu la batalla. Això ja el tenia al darrere. Ell estava molt enardit, però el que estava a baix a escoltar-lo estava una mica... David, alguna experiència teva complicada? Sí. Sí, complexa, més que complicada, perquè en situacions de conflicte obert, no? Si la part íntima, el més difícil és, com diria una persona que va construir la pau, de fet, amb el seu d'Irlanda, deia que el procés de pau de veritat és amb els teus. Aquí has de convèncer de veritat és els teus. És a dir, quan arribes a un esquema resolutiu democràtic, sempre que sigui democràtic, no, primer l'has de dissenyar, no, uns i altres, no? I està mínimament d'acord, però és molt, la convicció de que la pau és molt fràgil, no només en aquell moment, sinó després mantenir-la. Però és la part més, no? La part més dura, a vegades, de convèncer els teus de que, no?
i després en una lectura col·lectiva vas escalar. O sigui, el que més costa en el moment dur del conflicte és fer el pas següent, encara que sigui mínim, de desescalar, intentar sobretot que el conflicte es transformi, i un era el conflicte forma part d'una societat democràtica. Interessos en joc, diferents, però és transformar-lo per vies resolutives. Democràtiques, a vegades, ser això, no? Convèncer els propis, no? Els més afins, els més propers. És difícil, no per una qüestió personal, sinó també perquè ells estan vivint enmig del conflicte i venen dels moments més complexos i més durs del conflicte. Però això... No sé si vols que tingui més detalls. Home, a mi m'encantaria, però avui no és el tema, em penso, però a mi m'encantaria. Això de convèncer els de dins. Sí, no, no, és... I a favor, en aquests 4 anys hi ha hagut experiències molt bones de mediació comunitària, que han transformat conflictes que es podien enquistar de molt mala manera. I moltes vegades, ho diré així, perquè ara tothom visualitzem el manifestant bo i el policia dolent, però moltes vegades que posava problema a la política. En tenies més amb els comandaments policials, que no pas amb el responsable de torn, que és que fixava l'estratègia de dir anem a tirar un centre social avall, anem a dir-ho així. Ara que parleu de desobediència, ho vaig a tirar una mica cap a la banda, després ja tornarem a la construcció de la pau a través de les religions, però ho vaig a tirar una banda periodística i d'actualitat, és a dir, el moment actual que viu Catalunya, ja s'ha fet una mica de desobediència, però clar, el Tribunal Constitucional ho tomba tot. Què s'ha de fer? Què més s'ha de fer? Què creieu que s'ha de fer? A veure, prendre consciència de la realitat social, fer-se tant com sigui possible una cultura compartida de les motivacions que porten des de la base, diríem, a una configuració, a un projecte, a una esperança. Fer-se, doncs, forts en aquesta base i, evidentment, no perdre els estreps, perquè, doncs, a la llarga, fixa que aquí es repeteix una mica que els enemics són el Tribunal Constitucional i són a la Moncloa, però també són a dintre. També són a la realitat històrica, social del país. Això em recorda, del punt de vista bíblic, per exemple, quan el moviment nacionalista dels macabeus lluita contra la dominació dels selèucides. I Judas, el macabeu, engega la guerra, diríem, revolucionària contra el sistema. Però aquella no era una guerra contra els grecs. En definitiva, va ser una guerra civil, perquè els enemics els tenia a dintre, que hi havia gent que contemporanitzava amb la cultura hel·lènica i es desfeia de les tradicions jueves i nacionals. Jo crec que el nostre país, a vegades tinc l'impressió, perdona'm, però que anem una mica encara poc lúcids en aquest sentit, que no ens adonem que els enemics els tenim a dintre i que el diàleg i d'alguna manera el consens, tant com sigui possible, encara que sigui amb sacrifici, diríem, personal i de grup, jo crec que és un element a tenir en compte. No sé què tu diràs, perquè tu estàs... Jo ho dic des de la teoria, eh? Jo crec que en perspectiva històrica... Estic absolutament d'acord, eh? I suposo que tots esteu pensant en el que tots estem pensant. Però no m'hi referiré, perquè per respecte a l'assemblea... Però sí, en perspectiva històrica i en perspectiva actual, que fa falta determinació, coratge i, efectivament, una unitat una mica ecumènica, no? entre persones molt plurals i projectes molt complexes. Jo dic com a constant històric. Jo vinc de Zamora, els meus savis són fills de xafaterrosos, no res? I aquesta és la seva terra i la van fer aquí al seu país. I la constància, no? I el moviment obrer, és que aquest país només ha avançat en termes nacionals, en termes democràtics i en termes socials quan hem anat junts. Això és així. I junts no estic parlant de partits polítics. No tot passa per la partitocràcia. Parlo quan hi ha hagut una unitat civil i social que com més plural i més complexa, més rica. A més, a vegades confonem unitat
amb uniformitat o amb univocitat. En la unitat s'ajunten els diferents, però que tenen una base comuna. I d'altra, jo crec que molta tranquil·litat. I també a vegades fer dialèctic. I té un problema és el Tribunal Constitucional, no nosaltres. Si posem determinació, que tindrà un problema amb el Tribunal, què fas amb un 80% de la ciutat a favor de decidir? De 942 ajuntaments, de 947 a favor de la consulta del 9N. Qui tenia un problema? És l'estat espanyol, no nosaltres. No tenim determinació, coratge i legitimitat radicalment democràtica, aclaparadorament democràtica. Qui haurà de donar explicacions és perquè 12 jutges pensen, no, passar no, per la dignitat i la llibertat d'un poble. A vegades hem de capgirar les coses no, i veure-ho així. Per tant, jo crec que també molt usuària i certa consciència perquè el que estem fent no és fàcil. Intentar construir un refugi democràtic en aquesta Europa que ens aclapara de guerra, en solució de desigualtat. Un refugi democràtic enmig del segle XXI, any 16, no és cap cosa fàcil de que es fa en 3 dies. Per tant, caldrà molta tossuderia de la Salvador de les Bruixes. Parlaves d'ecumenisme i de... Parlem ara d'això, de diferents religions com a constructores de pau. És a dir, per trencar una mica estereotips i també, poder jo a vegades també miro cap a l'actualitat, no? És a dir, que estan passant coses al món on l'input religió, i depèn de quines religions, queden doncs, com molt amb l'estereotip de que són atacants, són terroristes, etc. Com ajuda les religions a construir la pau al món? A veure, jo, aquí un toc una mica, més que no pas el David, doncs a alliberar una mica el terme religió. Religió com a estructura, com a organització, com a imposició. Això, doncs, hi ha hagut teòlegs d'una certa categoria, com Barth o com Dietrich Bonhoeffer, que diu que això és pecat. La religió no pot ser impositiva, no pot ser dominant, no pot ser política, no pot fer temporalisme. Per tant, en aquest sentit, prefereixo parlar de tradicions religioses i espirituals. I si tu vols, d'una religió del món. Aquí hi ha una base, diríem, del Nou Testament que ens hi dona peu quan diu que el món, el cosmos, està patint i gemegant amb gemecs inenarrables, per donar pas, diríem, a l'esperit, al seu designi, a la seva força interior. Bé, religions que, de fet, siguin universals, diria, inclusives, potser un temps hi havia el cristianisme que s'ho creia, però no és veritat. Amb el Concili Vaticà II s'ha donat ja per definitiu que l'Església Catòlica és una església històrica. Per tant, no pot tenir pretensions, diríem, d'església o de tradició religiosa i espiritual universal. Potser més el judaïsme, aquí veig el meu amic Jorge, doncs potser més el judaïsme, perquè el judaïsme no es posa en veritats eternes. Les veritats eternes es donen per sobreenteses, diríem, des de l'observació, des de la història, des de l'experiència humana. Posen per cas, doncs, l'existència o el ser d'algú que és més, no sabem quin nom, però això ve pràcticament de tota la història humana. O bé, per exemple, doncs, el fet doncs, de la permanència, de l'eternitat, són coses que venen. Jo crec que el judaïsme, d'alguna manera, com que se centra més en allò que és legal, en allò que és prescripció, però no es posa tant en aquestes veritats, podria ser potser més amplament universal. Però, en fi, fa de mal dir, eh? En tot cas, una tradició religiosa i espiritual que no sigui per tothom, que no sigui dialogant, que no sigui oberta, que no sigui respectuosa, que no sigui impositiva i, per consegüent, que no sigui violent o promotora de violència, això és absolutament necessari, indispensable. Una religió, diríem, violent o que aprova la violència, això és absolutament contradictori. I això jo no crec massa que les tradicions
a l'hora present, potser en el seu conjunt i potser en experiències com la que vam tenir a Barcelona amb el Parlament Quart de les Religions del Món l'any 2004, potser es dona per sobreentès entre tots plegats, però una per una a vegades fa costa de veure. Aquesta universalitat, aquesta obertura, aquesta, diríem, sentir-se, no sé quan vam ser amb el pastor Enric Capó a l'ONU, en ocasió del mil·lenni, doncs, durant la secretaria general de Kofi Annan, doncs, ell ens deia això, vostès estan destinats a fer sentir al món aquella universalitat que jo no puc fer sentir des de la Carta Magna, però vostès sí que ho poden fer sentir. I llavors, en aquest sentit, és que doncs, vam sortir amb la conclusió que sí, que havíem de fer alguna aportació en aquest sentit, fos com fos, encara que només fos bombardejant totes les actituds tancades. El senyor que patrocinava aquesta reunió del mil·lenni, el senyor Tana, doncs, de petit havia nascut en una congregació segons la qual només se salvaven ells. Fins que va arribar a l'edat adulta i es va preguntar com és possible un Déu creador de l'univers que estima tothom i només ens salvi a nosaltres. És a dir, aquesta interpel·lació, jo crec que les denominacions religioses, de l'índole que siguin, se l'haurien de fer constantment. I si aquí fallen, fallen el més essencial. El nostre Ramon Llull, ja a l'edat mitjana, deia que a través del diàleg entre jueus, cristians i musulmans es mantinguessin sempre amb el diàleg perquè la societat de l'època i la nostra vegés que és possible parlar i esperar temps millors. David, sí, no, parlo perquè gairebé sembla una utopia, no?, que ens entenguem, ni religions, ni polítics, ni... Llibre del Gentil, anem a dir-ho així. Jo penso que, ara ho dic des d'una perspectiva anticapitalista, que havia de sortir, que avui la pitjor religió és el diner, com a sistema de creences. La pitjor religió i la més devastadora d'ecosistemes, però també d'estructures socials. Hola, hola. Així millor. Dret? Així? A veure, ara. Ara ho prova, ara ho prova. Ara sí? Sí? Millor? No sé què deia. Ah, sí, que la pitjor religió, o sigui, com a sistema de creences actualment, per mi és el diner, no? I que està devastant no només estructures socials, sinó també l'ecosistema, no? I també el vincle social comunitari, perquè individualitza i radicalitza l'individualisme fins a formes exasperants. I l'altre, jo crec que sí que hi ha moltes possibilitats. Normalment hi ha un condicionant negatiu, que sempre parlem de les coses dolentes que passen, però cada dia passen milers i milers de coses bones. I jo crec que en els sistemes de creences o en l'àmbit de la religió també estic fonamentalment amoïnat per la islamofòbia, per més coses també, però per suposat penso que de sobte categoritzar 1.300 milions de creients tan diversos que el que fan és desballestar la nostra ignorància, perquè convertim l'islam en únic, negatiu i exterminable. Això és el que s'està fent mediàticament i políticament. I ningú, no? Si féssim una enquesta catalana de què és el sufisme, què és el wahhabisme, què és el xiisme, ningú sabria dir-ne les diferències. Per tant, la construcció d'un enemic, no?, en base a un fet religiós que, a més, estigmatitza milers i milers de persones que avui viuen a Europa i que se senten, no?, des d'humiliades fins a mal vistes, no?, fins a estigmatitzades. Per tant, l'ús de la religió amb fins polítics, amb fins polítics perversos, perquè després parlem poc de les relacions del poder europeu del nostre estat espanyol amb el règim més wahhabi d'aquella que és Aràbia Saudita. I la venda d'armament, que tenim a l'àtic aquí, i altres relacions absolutament perverses, és a dir, no? el sistema més liberal del món, que diuen que és els Estats Units, ha fet una estranya coalició amb el sistema rigorista wahhabista més brutal del món, que és Aràbia Saudita. I això no ho diu ningú, resulta que el problema, no?, són les values, són les zones d'exclusió d'un sistema precisament que funciona. Això m'amoïna profundament. Això m'amoïna, no?, la persecució als gitanos a Hongria o el rebrot de l'antisemitisme
de l'antisemitisme a Europa. Tots sabem, no? Quan els deliris polítics coincideixen amb les majories socials, ja sabem com acaba tot. I això és profundament... A més, de retroalimenta, no? Perquè dir que l'islam és estat islàmic és precisament el que vol estat islàmic. Ara, Botam, hi veu esperança en aquest món que acaba de definir el David Fernández? A veure, ens poses davant d'una situació molt complexa. Que està mirant a ella. El diàleg entre gent que té poder, que té poder. Ja ha dit el diner, però hi ha, jo quan llegia, deia més de més jove, Evdokimov, i deia, doncs, l'egocentrisme, doncs, l'enveja, una sèrie d'instints o d'impulsos, diríem, no? Que obsequen la intel·ligència i ressequen el cor. Aleshores, si no s'introdueix, diria, més que una religiositat, una espiritualitat, una cultura, es vagi guanyant terreny en una cultura, diríem, de respecte, d'estima, anava a dir de gairebé d'inclinar-se davant la bellesa, diríem, la veritat, la justícia, diríem. El ser humà, en la seva dimensió més temporal, si no s'introdueix un respecte i una estima, una religiositat fins i tot en aquest sentit, jo crec que ho tenim difícil, ho tenim difícil. Venim d'un segle, el segle XX, per exemple, tremendament violent. Comprenc que fins i tot el papa Ratzinger, després de la visita a Auschwitz, es pogués preguntar i on era Déu quan passaven aquestes coses? Déu estava al seu lloc, el que no estava en el seu lloc és el cor humà que en tot cas permetia o beneïa des del poder, diguem, tremendes massacres com aquestes. No sé si en el segle XXI progressem o no progressem. Jo sempre sóc una mica naturalment optimista i espero que sí, però això de l'estat islàmic o en general dels estats, el gran Benjamin es carregava els estats. Per què? Perquè venien del mite. No venien de la divinitat, que en la divinitat no hi ha ni fals ni veritable. Tot és el mateix, tot és el mateix. Són els homes que d'alguna manera són dolents o són bons, no? Però en Déu, en l'arrel, i per això ell emplaçava, doncs, els estats moderns, diria, a substituir, en la mesura que s'introduís o guanyés terreny aquesta cultura, diria, no la violència, sinó la no violència. És a dir, la força moral, la força dels valors, la força de la humanitat des de les bases. Si els estats, en lloc de regalar-nos aquestes desfilades a la plaça Roja o a la Castellana, diríem, d'aquestes armes mortíferes, ens regalessin, que sé jo, doncs, desfilades de flors o diríem, de motius que ens estimulessin, doncs a saber conviure i estimar-nos i a respectar-nos i a ser solidaris. I ser solidaris no vol dir ajudar l'altre, vol dir sentir-se responsable de l'altre, que tots som corresponsables. És a dir, mentre no hi hagi elements del punt de vista educacional, pedagògic, social, polític i econòmic, tots els ordres de la societat, en aquest sentit de la cultura, jo crec que molt malament. Ara, si es fan passos en aquest sentit, molt bé. Sí, sí. Jo estic absolutament d'acord. Penso que... No, molt bé. Que el temps que vivim, vull dir, parlem de crisi econòmica, de crisi política, però el temps que vivim fonamentalment és crisi, no? És crisi cultural i, per tant, civilitzatòria. Estem al final d'una època, no? I a Roma, l'any 350, després de Crist, no deia, no, i estic vivint al final de l'imperi romà. Ningú pensava perquè ningú sabia. Però això és una crisi molt... molt, molt llarga, i és una crisi fonamentalment de valors, també. I és el mateix com quan parlava de solidaritat. Solidaritat no és donar el que et sobra, és compartir el que tens. Són, no? Són esquemes molt, molt, molt diferents.
I jo intento ser optimista, reconec que la realitat, no? Que tots ho vivim, no? Amb l'evidència del mal, anem a dir-ho així, com diria Chesterton. Però no sé per què o per quina raó, no sé si és compartit. Ens costa més imaginar-nos l'apocalipsi que la revolució democràtica que ens cal, tal com estan les coses, no? I tal com estan les correlacions de forces i com a vegades, bueno, només cal mirar, no? el silenci d'Idomeni i com la Unió Europea en aquests moments. És l'actor més antieuropeista del moment. El pare Botan parlava d'Auschwitz, però estem vivint una... Ara, això volia justament... un matís només, que sí. Em sembla molt interessant quan parlava d'Auschwitz, com també Adorno va dir, no? Havia mort la cultura. Però ens equivocaríem si penséssim que allò és un període d'excepció del 1933 al 1945. El que passa allà són tres segles d'antisemitisme en Europa, que es condensen finalment en un problema polític, que coincideix amb les emocions, no? O amb el sentiment profundament racialitzat de la diferència que acaba amb un extermini massiu. Però no és, o sigui, l'antisemitisme és un producte europeu, no d'un partit que es deia NSDAP. I ara Europa torna a ser protagonista de notícies molt vergonyants, com és Idomeni, ara ho has dit. És a dir, a mi el que em cou molt és veure com tu quan parles amb el teu veí o les converses que tenim amb la gent del nostre voltant, la gent és bona gent, o sigui, els meus amics, els teus amics, la gent amb qui t'envoltes i tothom col·laborem o intentem fer donatius o hi ha gent que va al camp d'Idomeni i ajuda, ara ja no perquè l'han desallotjat, etc. La diferència entre la gent de peu i la gent que governa o la gent que pren decisions és tal que és aquí on no es veu mediació possible, perquè ja, o sigui, més ja no, la gent ja està com desesperada, no? De veure Idomeni, de veure el mar Mediterrani, de veure Lampedusa, de veure el mar de les costes de davant de Líbia. És a dir, què més es pot fer, no? Es necessiten mediadors, gent de pau, gent amb cultura de la pau ben arrelada, o ja és que ni amb això? Per la qüestió dels refugiats? No, digues. Jo crec que el problema fonamental es diu voluntat política. Voluntat política. Home, diners n'hi ha. Canadà ha ofert, no? 25.000 places pels refugiats, i si no també, per no pensar sempre que estem en la pinça entre estat i mercat, que de la societat de desobediències anar a tirar les tanques i obrir-les. Jo també estic d'acord, voluntat política, però al darrere o a la base de la voluntat política hi ha d'haver moviment, hi ha d'haver, diríem, una efervescència a les bases, com s'ha demostrat en la història. Els moviments de reforma, per exemple, a nivell europeu, tant és que sigui social com que sigui religiosa, sempre han partit no de dalt cap baix, sinó des de baix cap dalt. Per tant, si a la nostra època, a nivell de les noves generacions o de les generacions que doncs, hem sofert o hem estat espectadors, diríem, acovardits de totes aquestes misèries, hi hagués una reacció, diríem, uns moviments amplis, diem de les bases, la voluntat política naixeria. Perquè el polític, si no té base, tampoc no es mou, és a dir, no pagava molt a coloms. Quan els de baix es mouen, no? És quan els de dalt trontollen, anem a dir-ho així. Jo estic, o sigui, en dialèctica pura, és veritat, si aquí hi hagués les manifestacions que va haver-hi contra la guerra el 2003, segurament les polítiques públiques, no?, d'asil i d'acollida serien diferents. La contradialèctica és que a vegades també ens ho amaguen, però mitja Europa està pregovernada o governada per l'extrema dreta. Noruega, Polònia, Hongria, Àustria han anat al vot per correu, Marine Le Pen serà qui guanyarà la primera volta de la presidència francesa, l'UKIP ha guanyat les eleccions al Regne Unit amb un discurs que incorpora també la qüestió xenòfoba i racista també, i humana, la humanitat cap als, però és veritat que és així, les coses canvien, no? des de baix. Això és per què preguntar-nos per què no ens hem mobilitzat també més nosaltres. No? És, perquè, a més, trenques la cultura de la negativa. També. És, els altres ja ho arreglaran. No? Tu ets part de la solució o ets part del problema. I l'altra voluntat política també l'ha d'anar molt més enllà. Què significa la guerra síria? Per què s'ha permès la guerra síria durant 5 anys? Quins interessos geopolítics, no? La geopolítica s'ho carrega tot, eh? Les relacions de drets humans, els principis, només queden
només queden els interessos. Molt bé. No sé quina hora és. I ara m'he quedat... Són les 8? 8 minuts per l'altre. Ah, doncs mira, fem preguntes, va. A veure... Pel pare Botam. ¿Sabías que David fue un destacado activista de la insumisión que tú iniciaste en 1970? Seguramente sí que sabes. No, no. ¿De qué David no? Pues te informo que ets responsable per al subsidiari, per si... Segur que s'ha de denunciar. Ai, nois, que em costa entendre la lletra a vegades, eh? Això és pitjor per als periodistes a les rodes de premsa. I 40.000, eh? Sí. Bé, va dirigir a tots dos, d'acord? En el nou país que estem construint, no seria possible introduir a la nova Constitució uns principis de valors cristians com a constatació de les nostres arrels? Hi ha algun moviment en aquest sentit? Per agotar. A veure, a mi, quan es tracta d'una determinada confessió, i a vegades de certs tics confessionalismes, em posen nerviós. És a dir, una Constitució que des del punt de vista de la convivència, de la justícia, del progrés, tingui o se sostingui sobre valors universals, siguin o no siguin cristians, siguin o no siguin islàmics, és igual. Jo crec que aquest ha de ser l'objectiu. Ara, que d'una manera adjectivada, doncs, perquè la nostra cultura, efectivament, mentre no es demostri el contrari, és cristiana, però d'una manera afirmativa, no exclusiva, eh? I per tant, doncs anem una mica en compte amb això, perquè de seguida se simplifiquen les coses, però al país hi han passat 50.000 corrents ideològics, diríem, confessionals, socials, econòmics, etc. I voler-ho simplificar amb una determinada, diríem, tradició, encara que sigui majoritària, jo, a mi no m'agrada, així senzillament. Al contrari, preferiria l'altre, perquè en l'altre hi ha més gent que s'hi sent còmode, no solament uns, sinó tothom. Quina altra? La cristiana. Ah. Clar. És a dir, no fer una opció... Mira, una de les equivocacions de la Constitució espanyola del 78 és la menció, la simple menció a l'Església Catòlica. Un estat confessional això no ho pot fer. I segons diuen, va ser una idea genial de don Santiago Carrillo. Mira per on. David, tu, a la redacció de la Constitució de... Jo estic absolutament, absolutament d'acord, però no per negar que, òbviament, el cristianisme té un pes específic en la nostra història, que és innegable, sinó perquè penso que això correspon a altres disciplines socials. Clar. La història, l'antropologia, perquè aleshores, si ens ho hem de fer ecumènic, també hi ha altres tradicions. Els cooperativistes, el moviment obrer, la del món musulmà, a la Catalunya Nova, que els vam expulsar. No? Vull dir, quantes polaritats en tenem? Jo no veig aquesta univocitat, i també veig formes comunitàries que existien a la Catalunya pagesa, que també van ser perseguides i castigades, en aquest cas per un sistema de poder religiós. És a dir, que no? Estic parlant d'altres èpoques, per tant, jo crec que en aquest cas en un concepte laic de la Constitució, i això implica un respecte per la religiositat. No, això ho hem d'anar constant. El pare del liberalisme francès ja ho deia. Hi ha laïcisme on no hi ha persecució. I tanta persecució és que es persegueixin heretges per no ser catòlics com que els ateus persegueixin creients. Per tant, hi ha laïcisme on no hi ha persecució. I això penso que sí que s'hauria de consagrar en la Constitució. No? La religió laica que respecta, no?, totes les espiritualitats o fets religiosos, i que garanteix que cap s'imposarà, no?, cap sistema de creences s'imposarà a cap altre per sobre de la majoria. Per tant, això no nega la història pròpia del país, eh?
que és la que és, però penso que hi ha altres, moltes altres disciplines on abordar-ho, potenciar-ho i reconèixer. El Jaume diu, a tots dos, sóc catalanista i independentista. He lamentat que el Parlament hagi quedat en situació crítica. Què en penseu que s'hagués hagut de fer, a tots dos? Què s'hauria hagut de fer? En la situació actual política, suposo que parla, perquè ha lamentat que el Parlament hagi quedat en situació crítica en Comuns. Mira, jo respecte a aquest tema vaig tenir un mestre que vull citar, que és Joan Cornudella, fundador d'Estat Català. Del meu poble, I en temps difícils el vaig escoltar moltes hores. I sempre em deia el mateix. Mira, Joan, radicalment nacional i nacionalista. No excloent, sinó incloent. Radicalment. No perdre mai de vista aquesta prioritat. Jo tinc la impressió que les nostres polítics de partit, a vegades perden de vista aquesta prioritat. I aleshores això ens dona una sensació d'estranyesa, de debilitat, de marxa enrere, endavant, endarrere. I jo crec que hi ha punts, diríem, que haurien de ser pràcticament de consens. Vas pertany a un grup en què el consens era important, no sé, en el teu. Però el meu està més de moda l'empat, últimament. Però teníem a dintre del grup un parell de budistes zen i si no era consens 100%, no es progressava. No es anava endavant. És a dir, tots unànimament, diríem, forts en el principi de defensa del país, ja està, d'afirmació del país, d'afirmació de l'autogovern. I les altres coses, evidentment, són importants i van involucrades en aquest principi, naturalment, però aquest hauria de ser, al meu entendre, un denominador comú, diríem, sempre a la vista. Que posa el company o companya em posa en un compromís complicat, no pel que jo pensi, que penso, òbviament, i de fet participar i vaig votar el que vaig votar en el seu moment a l'Assemblea. O sigui, per fer-ho d'acord, aquest procés tindrà giragonses, tindrà contradiccions, tindrà moltes tensions, tindrà també les pròpies de la pluralitat. És a dir, és més fàcil posar quatre sensibilitats polítiques d'acord amb el futur d'aquest país, la decidir el seu poble, que posar anticapitalistes, socialdemòcrates, liberals i no liberals d'acord amb uns pressupostos. Em sembla bastant més complex. En condicions normals, jo hauria votat en contra d'aquest pressupost, en condicions normals, com els anteriors, el que passa és que el que em fa diferent són els condicionants polítics del moment que vivim. Tampoc entraria, perquè també hi ha campanya electoral, en què això s'ha acabat, i en què el pressupost, ja no hi ha procés d'això, perquè el procés continua diferent, afablit o autoafablit, anem a dir-ho així, visitant el Joan Cotant, que el pitjor enemic a vegades som nosaltres mateixos, no? I que aquest procés, afortunadament, la meva notícia és que ara mateix, en l'actual context, depèn sobretot de nosaltres mateixos. Els altres existeixen. Hi existeix la troika, hi existeix l'espanyol, però depèn fonamentalment de la nostra determinació. I l'altra també, doncs, reflexió, perquè estem en el país dels 10 segons, tot passa en 10 segons, tot ho has d'alorar en 10 segons, tot ho has d'opinar en 10 segons. Les coses també a vegades són més complexes. I l'altre seria regalar un titular contra la meva disciplina assembleària i contra la meva ordre religiosa, que és la CUP. I per tant, ho deixo. Però bé, jo crec que s'ha de seguir endavant. I s'ha de seguir endavant amb el motor previ, actual i posterior que ha tingut aquest procés. Aquest procés no comença a cap seu de cap partit polític ni a cap despatx oficial. Comença al carrer per la determinació de la gent, amb les majors mobilitzacions històriques del final del franquisme, 555 consultes per a independència autoorganitzades. Seguirà viu i anirà endavant si la gent continua sent el motor del procés. Perquè hi ha aquest un senyor que és Santiago Carrillo, si fem el mateix que el 78, és a dir, deixem el procés constituent unes elites tancades, un despatx de luxe, quan restaran, tornarà a passar el mateix que el 78, en aquest cas a la catalana. Per tant, si heu de passar per davant dels polítics, passeu per davant dels polítics, perquè
porque s'ho mereixeran, si així ho requereix el criteri, la saviesa, no?, democràtica. Però jo no ho veig tan complicat i, en canvi, sí que veig que fa falta tant de ponts, que l'enginyeria de ponts i camins, i que si hem de treure el bo del dolent, pues aprendre els errors i saber el que no hem de fer, no?, que és el que afableix aquest procés cap a la llibertat política. I paro perquè m'estic enrotllant. Hi ha una persona que pregunta, suposo que és una dona, diu: creuen que un paper més preponderant de la dona als òrgans de govern de tota mena contribuirien a una societat més pacífica? Jo no sé quines raons donar, però d'entrada diria sí. És a dir, una intel·ligència emocional més efectiva i d'alguna manera potser fins i tot més prudent. No sé si això ho atribueixo d'una manera justa o injusta, però és el que jo penso, eh? Jo crec que no ens aniria malament. És a dir, les vies directes i rectilínies i curtes i a vegades autoritàries, trencadisses, jo crec que, diríem, per portar endavant una societat o una comunitat, mira, la meva comunitat, quan jo vaig entrar de superior o major, que diuen, diu, tenia 36 anys i la majoria de la meva comunitat em superava d'anys, però de molt. La primera norma que vaig prendre va ser respectar-los tots, independentment de la seva edat, i si eren més grans, encara millor, en els seus llocs i en les seves responsabilitats. Això a vegades, diríem, la intel·ligència, diríem, entre cometes, masculina, si és que existeix, doncs a vegades no ho té massa en compte. I en canvi, jo crec que la sensibilitat i el cor, a mi em fa molt d'impacte aquelles paraules del Dante, quan parla de Sant Francesc, diu, no? Intel·ligència del cuore. Aquesta intel·ligència és la que realment construeix o d'alguna manera facilita la dinàmica del grup, de la comunitat i de la societat. I en el supòsit que això ho encarnin les dones, fins ara no ho han provat, per tant, ho podríem provar a veure què passa. T'agradaria, sí, també com a joc categòricament, però amb un mateix que em sembla important, que és sobretot els valors que porta el feminisme, que és diferent. Perquè si ho va dar la Margaret Thatcher, m'explico, són altres valors, són valors propis del feminisme, no?, que és el diàleg, que pot ser, no?, la no violència, precisament, que és la cultura antipatriarcal com a sistema de poder, que això sí, estic convençut. Fins i tot el procés aniria molt millor, fins i tot anem a dir-ho així, una mica sobre testosterona, no?, sobre agressivitat masculina, sobre jerarquia i autoritarisme, valors propis, no?, no només del masclisme, sinó també del clitarisme, no?, de la imposició i del crit. I aleshores els valors del feminisme sí que són aquests altres per transformar les societats i la forma de resoldre els conflictes i els debats, però també hem tingut, no?, per això deia que també hem tingut dones al poder que s'han masculinitzat ràpidament a les formes masculines de mascle alfa del poder. Per tant, jo la reivindicació que faig del feminisme, perquè en el feminisme més també ens incorpora a les persones, no?, que som homes, és a dir, doncs, exercir des dels valors del feminisme, des del diàleg, des de l'escolta, des del pacifisme, anem a dir-ho així, sí. des de l'horitzontalitat, que és feminista, i la verticalitat, que és profundament masclista. El que està en joc són la cultura masclista, no?, i la cultura democràtica, no?, del feminisme àmpliament lligada, com a la nostra experiència vital, també, a l'antimilitarisme, és a dir, els grups de dones antimilitaristes, no?, les que ens van fer moltíssim costat, perquè negar-se a fer la mili, recordareu ràpidament quins eren els adjectius homòfobs, per dir algun, que sorgien. Interessant, la pregunta i les respostes, la veritat. Hi ha una altra persona, vull dir que ho ampliaria, jo, però com que tenim un timing, hi ha una altra pregunta que... Les assemblees de la CUP duran 5 hores, vull dir, jo no tinc problema. A què passa? Quin horror, no sé com aguanteu, eh? No sé, és que potser ets com ho tenen muntat, això.
La pregunta és per tots dos. Cal una nova caputxinada? A veure... La caputxinada, o els caputxins en aquest cas concret, no som nosaltres els frares, eh? Els caputxins són el curs o els cursos universitaris de l'any 66 que els van tancar, no es van tancar, els van tancar al convent de caputxins de Sarrià, però no és que ells siguin, que els frares siguem la caputxinada. La caputxinada són ells, que cal una altra generació universitària, o diguem, una altra generació, diríem, de, doncs, que es mogui i que s'organitzi i que sigui capaç, en uns temps tan durs com aquells, de constituir un sindicat, organitzar-lo i celebrar l'assemblea. L'assemblea es va celebrar des del començament fins a l'acabament, íntegrament, sense que la policia se n'assabentés. I en aquella sala d'actes com Sardines hi havia 500 estudiants, 100 noies i 400 nois, més els 35 invitats. Per tant, vull dir que això demostra, com ho diu la Clara Fons en l'últim llibre que ha publicat sobre la caputxinada, demostra que hi havia, diríem, a l'interior de la nostra societat, en aquest cas concret, de la societat universitària, el mateix que la societat obrera, perquè un any o dos abans, a Sant Medir, s'havien constituït les comissions obreres. Per tant, que hi hagués la possibilitat a la vista de generacions, una nova generació, amb aquesta força, amb aquest dinamisme, diem, per canviar les coses i jugar-se-la, perquè se la van jugar, eh? Els frares no han quedat a resguard, perquè jo em vaig defensar personalment i vam defensar la comunitat i vam posar fins i tot el Ministeri de la Governació, que en deien aleshores, diguem, davant del Suprem. Però els estudiants intel·lectuals i artistes no van carregar. És aquesta la qualitat humana, democràtica, de desig i fam de llibertat que d'alguna manera un troba a faltar. Tant de bo que es produís. Ha sigut corporal, no m'ha dit. Jo crec que sí, per suposat, i és el que ens pot treure de la xubaca. Una caputxinada no diré que permanent, però una caputxinada... Com la faries tu ara, una caputxinada? Estem parlant de metàfora, com... No, però que cal un acte que cal és determinació col·lectiva, no? Coratge democràtic i anar endavant, perquè endarrere no hi ha res. No? Per tant, el temps que vivim, que és convuls, que estem en els països més desiguals d'Europa, amb atur, amb exclusió, pobresa, amb absència de sobirania política, requereix de l'activació popular i requereix d'un cert desafiament, dic en termes positius, d'anar més enllà, perquè... Al final, en les lògiques tristament bèl·liques, al final qui posa en el dilema són els altres. I els pobres i els pobles no acostumen a triar la guerra. Els hi fiquen de mala manera. Però és que si no fem això, jo crec que és la pregunta més inquieta, si no fem això, ja sabem què hi haurà. I el que hi haurà és el passat. Per tant, es tracta de que el present i el futur no s'assemblin. El passat, home, l'altre estava pensant en coses més concretes. Pensem en quines mediacions que hem tingut aquests 3 anys. Potser l'hauria d'haver trucat per a votar, perquè no és veritat, per aturar algun... Potser, metodològicament, diríem, les manifestacions que hi ha hagut al carrer, diríem, són en el gènere de la caputxinada. Si metodològicament l'Assemblea Nacional de Catalunya, diríem, teòricament parlo, fos capaç de canalitzar aquest potencial, és que això és enorme. Podria fer ballar els partits i els governs, els que siguin, però, esclar, s'ha de trobar la manera de canalitzar. I a part també, no sé si estàs d'acord, jo crec que també en el full de ruta, és a dir, en tot cicle polític hi ha una fase de mobilització i la que s'ha fet és extraordinària. Sempre ho diem als companys grecs, portuguesos, irlandesos, no? O els estimadíssims amics de Vallecas que ho miren des de la seva experiència. Que ho he fet com a mobilització democràtica. 2 milions de persones al carrer, per exemple, a Catalunya, equival a 16 milions de persones a la castellana, exigint democràcia. Imagineu-vos Grècia. Jo crec que ara estem en una fase de construcció. I de construcció
construcción democrática. Y que el full de ruta también está posado. Ha de comenzar a setembre un procés constituent democràtic on tots estem cridats, no? El nostre gran de la Vila Morena, o sigui, a definir com volem que sigui la Constitució i el futur d'aquest país per les properes dos o tres dècades. Després ja vindran les altres que hauran de decidir com el volen. I això també és excepcional. Obrir un procés constituent al sud d'Europa quan tota la sobirania està intervinguda pels mercats i, en el nostre cas, pels tribunals, doncs déu-n'hi-do l'acte intrínsec de desobeir, no? L'estricta realitat. O sigui, una pròxima caputxinada podria ser la RUI, la famosa RUI que s'està parlant aquests dies, la consulta, el referèndum unilateral d'independència. Creieu que sí? Segurament és més fàcil que fer una vaga de tramvies al 1950. I segurament, no? Haurem de tenir menys por que la que tenia el pare Guatam quan tenia tot el franquisme i els sàdics tot creix al davant fent-ho. És a dir, els que ens han precedit en la lluita estaven en condicions molt pitjors. Molt pitjors. I el problema que tenim nosaltres ara és la indiferència i la comoditat. Són problemes contemporanis de les ciutats europees, que veiem com el món s'enfonsa i com cada dia moren 80.000 persones de fam i no fem res, perquè estem en el nihilisme de la percepció. I mirem tot per la pantalla i ja no ens estimula res. O sigui, estem tan insensibilitzats. Per tant, el pitjor enemic, i això és, forma part de la condició humana que és capaç del terrible i el solim, som nosaltres mateixos. Sempre ha sigut així. Per tots dos, ser pacifista o s'aprèn a ser pacifista? Podem aprendre a ser pacifistes? A veure, tots naixem una mica violents, eh? Això és veritat. Eh? Naixem amb sentit de la ira, naixem amb el sentit de la gelosia, quan un és petit, per exemple. Naixem amb por. I a vegades la resposta en aquests impulsos que ens venen ja de naixença, a vegades és agressivitat. Ara, no sempre és així. Eh? No sé, jo he vist experiències personals que neixen, diríem, amb un gran equilibri, diríem, personal, i que a més saben projectar-lo i crear-lo al seu entorn. I en canvi, hi ha altres casos d'un cert, diríem, desequilibri o desproporció, que no saps com, doncs són una mica incordials, són una mica incòmodes, una mica més de saber. És a dir, hi pot haver un principi, diríem, d'equilibri, diríem, de perfecció, i sobretot hi ha d'haver una educació, una formació, és a dir, un ambient, un medi en el qual doncs, es promocioni, s'ajudi, doncs el diàleg, el respecte, l'estima, fins i tot la força d'estimar, que a vegades costa. És a dir, jo vaig conèixer un pacifista radical, no violent, encara que en el temperament era molt violent, Jean Gos Mayr. Eh? El seu sogre, Mayr, pare de Hildegard Mayr, una dona realment extraordinària que va crear una quantitat de quadres a Amèrica Llatina, a Indonèsia, a Filipines, a Moçambic, etc. Diríem quadres de constructors de pau. I aquest Jean Gos havia estat un ferroviari, diríem, que acabada la Segona Guerra Mundial va veure que allò era el desastre dels desastres i que si no hi havia una reacció. Ell ho feia des del seu cristianisme, des de la seva força de l'Evangeli, la força de l'estimar, que deia ell. És a dir, si un no es convenç que a l'interior d'aquests valors de la solidaritat, diríem, de la companyonia, de la construcció, etc., que siguin valors realment estimulants i posats sempre dalt de tot del pedestal, això ajuda. Per exemple, jo crec que va ser una bona idea, ho dic a favor de l'Universitat de la Pau de Sant Cugat, doncs crear el Memorial Joan 23 per la Pau. Per què? Posar al davant una galeria, després dels 50 anys que fa que es concedeix, de 60 personatges que han treballat per la Pau en tots els camps de la societat, jo crec que això hauria de ser un estimulant i se n'hauria de fer, diríem, uns grans recursos pedagògics, però la nostra societat ens presenta a vegades doncs, obres al televisor
amb perdó per la Mònica, i et venen allà doncs, una quantitat d'escenes, diríem, brutals, que no són gens estimulants, sinó és allò que deien els escolàstics, ex oppositis, perquè t'hi rebel·les, res més. David, sí. Jo crec que sí, és a dir, que els valors del pacifisme suposat tenen un impacte col·lectiu i una construcció de realitats diferents en la vida compartida, en la vida pública, però també afecten a la resistència íntima, com anem a dir-ho així, et canvien per fora, et fan donar-te per fora, però també et canvien per dins. El pacifisme neix de la memòria del dolor de la guerra, de la consciència de la crueltat de totes les violències, no? I a construir un fet, però també ajuda a la vida quotidiana. Fins i tot, ja que estem en espais doncs, això, dominats per un patriarcat persistent, també en les relacions personals, en relació de la igualtat, en resoldre els conflictes des de la cuina fins a l'escala de veïns, fins al barri, de forma diferent i generar comunitat. És a dir, generar tota la pluralitat que vulguis, però jo penso que per suposat que transforma, o sigui, transforma per dins i transforma per fora. I a més, és que jo crec que és necessari que sigui així, perquè si no, si només canviéssim per fora, no canviéssim per altres mateixos, doncs no sé què estaríem canviant. Tot serien paraules i no fets, i el que lliga a la coherència i d'aquesta manera és el vincle entre paraules i fets. Per tant, sí, el pacifisme, com el feminisme, com l'ecologisme, afecta a la concepció que volem, del món que volem, però també a la nostra vida quotidiana. Molt bé. Una pregunta pel David. Dius que per fer un món millor cal fer. Creus que els cristians som o podem ser uns bons companys dels anticapitalistes per fer un món més just i més humà? I sí, perquè hem d'expulsar els mercaders del temple. No? Però diré una cosa més, dit des de perquè ara és la gent jove, ja sabeu que pensem que som els primers que arribem a intentar canviar les coses, això ara parlo de fa 20 anys. Eh? Jo, els militants més generosos, podria dir abnegats també, però més tossuts que he conegut, són cristians de massa. Començant, sobretot, per la coordinadora per la prevenció de la tortura, de Montserrat Monté, de CAT, i després també per experiències de lluita contra l'exclusió i contra la pobresa, i seguint, ja que veig per aquí, el Fran Vallejo, si és que ens de... Per tant, sí, i òbviament jo estic molt més a prop, però molt més a prop, no, enganxat a qualsevol teòleg de l'alliberament que de qualsevol lloc estapari o Wall Street. Per mi són companys, perquè són companys de viatge i amb el cristianisme de base, sobretot, una cosa és la religió, l'altra són les jerarquies. Els valors entre ells, un que deia el Joan, que té moltíssima raó, que és el de l'austeritat. L'austeritat econòmica és criminal, com a política neoliberal, però l'austeritat de viure menys per viure millor, de vendre a compartir, tenir en compte que la natura, els homes depenien de la natura, que ara és la natura qui depèn dels homes, que ha arribat a aquest nivell de bogeria, doncs per suposat que amb els cristians de la C hi ha tanta gent, ara començaria a dir, però l'àliga, no, els assassinats, ja curia, el Salvador, tanta gent que per mi no és que poden ser, és que són companys de viatge i violència. Com podrà sorgir una generació que es mobilitzi davant la injustícia i la solidaritat en una societat on l'ensenyament ha deixat el pensament, la cultura, les humanitats, a una presència gairebé residual? L'ensenyament és, evidentment, una base, diria que amplíssima i necessària de la nostra societat, diríem, però no solament l'ensenyament, sinó la mateixa societat. No? En aquest sentit, jo diria que el llevat cristià, diríem que encara que una mica disminuït, però germinalment potent, perquè és clar, ell ha citat aquesta cosa, diríem, de l'expulsió dels mercaders, però tu agafes les benaurances i la pobresa com a experiència d'alliberament, diríem, del sentit innat de posseir, és terrible això. Diríem, els que tenen fam i set de justícia, aquests són els benaurants, els constructors de pau. És a dir, que el missatge, diríem, no ben explicitat, potser no ben aplicat, però alguna cosa hi ha. Sempre m'ha fet molt d'impacte
el retret de Gandhi, quan diu les benaurances, el gran discurs, diríem genial, del missatge cristià, però la pràctica és aquest el tema. Diu, pels fruits els coneixereu, ho diu el mateix Senyor. Per tant, en aquest sentit, el que em sap greu, evidentment, és que a nivell escolar no hi hagi, diríem, una ressonància en un sentit no confessional, però sí, diríem, de valors, doncs, atribuïts fins i tot a tradicions religioses i espirituals, amb implantació a Catalunya, que no hi hagi una presència. Això que en diríem una cultura històrica, una cultura religiosa, en un sentit ampli, no confessional, ni intervingut. Em sap greu perquè, evidentment, és una pèrdua, plantejat d'aquesta manera. Ara, no sé, això els polítics, no sé com ho tenim, veig una mica, diguem, d'animadversió i potser fins i tot una mica de, doncs, una mica aproximacions al tema no massa serioses, no massa aprofundides, no massa contundents, no massa amb voluntat política. Jo veig una amenaça, l'amenaça, o sigui, la pèrdua de pes desastrosa de les humanitats en la formació de les persones. No? I la formació humanística és clau. Bueno, si hi ha temps pitjors, és així. Podríem citar Mandela quan deia que efectivament l'educació és el que canvia el món. Però també a Montserrat Roig, que estem commemorant el seu 25 aniversari, que la cultura és l'estri més revolucionari, no? Contra la ignorància, no? contra el desconeixement. Per tant, un país sense humanitats és un país que va, no? On la filosofia que està totalment desacreditada, però absolutament, i està pràcticament fora de currículum, anem a dir-ho així, excepte si et vols especialitzar i vols fer aquell mòdul, i no és una cosa més d'ara, no feia el COU, no sé com es diu, feia el COU, aquest debat ja existia, no? Els professors de filosofia que tenien, vida ètica, on està l'ètica? El disseny curricular. Però ja no dic en la formació bàsica, dic a les universitats. L'ètica no la pots deixar d'aprendre mai. I hauria de ser una formació continuada i permanent. I si hi ha aquestes persones que sí que tenen, no? De sistemes universitaris i formats educatius, és una ofensiva que ve de lluny, de fa 30 anys. El pes de pèrdua específica de formació humanística és acompanyada, no? És prevalent de les tecnologies i altres coses que sí, la tècnica és necessària, però sense humanisme, sense humanitat no vas enlloc. I això lliga amb la crisi cultural i civilitzatòria. I lliga també amb la crisi de valors, no?, que dèiem, i de gent preparada, constructors de pau, que diu el pare Botam. Farem una darrera pregunta, perquè ja em diuen que estem sobrepassats de temps i d'horari. Però podem desobeir o no? Podem desobeir o no? És broma, és broma. La llegeixo tal qual. La llegeixo tal qual perquè no m'agrada estalviar-me les paraules que utilitza la gent quan escriu. Hi ha uns interrogants. Diu, soc ingènua si penso que no hi haurà aturador amb els refugiats que venen a Europa perquè els europeus i els americans amb poder de vendre les armes els segueixen venent, posa armes als que fan les guerres. No tenim sortida? Parla una mica de lobbies, també ho ha subratllat. I entre parèntesi posa, soc budista. Soc què? Budista. Doncs, és ingenua pensant que no hi ha remei? Fes el bé i evita el mal, no? Que deia... No, però no és ingenua. El cinisme de les grans potències és criminal. És així. Respecte als refugiats, és aquesta. Però jo faria una comparació una mica atrevida amb el final de l'imperi romà amb els cristians. És a dir, els bàrbars de dins i els bàrbars de fora. I que l'única possible civilitzatòria és que els bàrbars de fora, que són els refugiats, i els bàrbars de dins, que són els cristians del segle XXI, que volen canviar les coses, fer una coalició humanitària en primer missatge i després humanista. Però jo penso que té raó. La realitat escup la realitat cada dia. I la realitat és dolorosa i venim de la banalització del mal i del dolor i la indiferència davant del sofriment. I jo penso que expressa la inhumanitat del moment que ha generat un sistema
cultural que això, que es fa sexòrcions. Lògicament, perquè... No, aquestes referències que he posat realment et deixen knockout. És a dir, és la perversió de la perversió. És a dir, fer negoci amb les armes doncs per enriquir-se a base de matar gent. O de prestar doncs, els mitjans perquè es matin entre ells, francament. Auschwitz era pervers, però això és una perversió, si fa no fa, de la mateixa línia. És a dir, que amb la capacitat humana, pel bé, suposem que és infinita, però pel mal, realment, et deixa realment panxa en l'aire. I així no m'agradaria acabar amb tant de pessimisme, eh? Perquè avui, aquesta tarda, hem pogut sentir dos homes de pau, de cap a peus, i amb missatges que han sortit positius, també, no? De mediació, de valors, de la cultura, de la pau. 30 segons cada un per acomiadar-vos amb alguna conclusió final i ho donarem per finalitzar. Gràcies. A veure, a mi el que em concerneix, perquè jo sóc el religiós, ell no sé si ho és. La religió del món, hi ha una religió del món, una religió, diríem, incidida en el més pregunt de l'univers, que és aquesta que gemega amb gemecs inenarrables perquè aparegui l'esperit i l'esperit sigui el que predomini en l'experiència humana, tenia en sintonia amb tot l'univers. Jo crec que la religió que es mogui en aquesta línia, en aquesta proposta, diem, és la religió que val, la religió que té raó de ser. És a dir, la religió monoteïsta neix justament per negar la religió política, la religió del poder, del mercantilisme, de la utilització o instrumentalització. Quan un se situa en el pla pur de la religió, diríem, fals i veritable, doncs, els que tenen drets són les persones, no la veritat o la mentida. Això, quan s'arriba amunt, és igual. És igual, diguem, la reacció en contra també és una reacció, també és una recepció. I per tant, en aquest sentit, la religió plantejada d'aquesta manera, alliberada de qualsevol temptació de poder i d'incidència política, és una religió destinada a introduir i a afavorir la no violència activa. És a dir, la religió de l'amor, de la solidaritat, de la justícia, de totes aquestes coses. La resta, quan es mira el Malik com l'inquisidor de Dostoyevski, allò és la destrucció i la mort. Per tant, un missatge d'esperança per a les religions que vulguin alliberar-se d'aquestes temptacions i volcar-se amb tota la seva força a la filosofia i al missatge de l'estimació, que és el missatge de la creació en el seu conjunt, jo crec que té validesa i tant de bo sigui el referent que orienti les nostres vides. Gràcies. Jo diria quatre coses molt curtes. Una que... Sí, no, una que se m'ha... Sí, òbviament, no? Que els valors del pacifisme i la desobediència civil pacífica i espanyola no, i no violenta, és el millor estri per transformar les societats, això, no? La claritat també al llarg de la història per molts motius, també perquè humanitza uns i altres, també perquè desarma, no? La crueltat o les violències, però també és que hi ha un moment d'impotència. No? Jo no sé què dir-li avui, però l'impotència que generen, o sigui, la pau és una guerra permanent, anem a dir-ho així, no em posaré Sant Tomàs d'Aquino, però què li diem a les dones kurdes que avui resisteixen a l'estat islàmic que facin desobediència civil pacífica? És impossible. O sigui, hi ha uns esquemes molt complicats que provoca la mateixa lògica de la violència. L'altra, com abans sortia també la qüestió del procés
constituent, que sí que espero y desitjo que la futura república no tingui exèrcit y que l'únic exèrcit que tinguem, que l'únic que exportem sigui pau y no sigui guerra. Y la tercera, que aquesta sí que me la sabia, és la gràcies, gratitud y agraïment, perquè la pau s'aprèn. La pau s'aprèn i aquella colla d'insumissos que eren 40.000 sense els precedents i els referents, no?, que ens van precedir, no?, en aquest compromís, com el pare Joan, doncs no sabíem ni on som ni sabíem el que som. I finalment, per posar-ho al punt d'esperança, perquè al final és una batalla entre l'esperança i la por, jo crec que si ho fem a la caputxina ens en sortim segur. Gracias. Y gracias, Mireia. Thank you.